Aquesta és la festa major de Bellvitge, a l'Hospitalet de Llobregat. És una festa que jo hi vinc des de fa molts anys, la conec bé, per tant, conec també el barri, i és un d'aquells exemples d'aquesta Catalunya real, d'aquesta Catalunya de carn i ossos, que també existeix, de gent nascuda aquí, de molta gent també que va venir d'altres territoris de l'estat espanyol. En aquest moment també hi ha gent d'altres països, de fora fins i tot de la Unió Europea. És un d'aquells barris que en algun moment va tenir les coses molt complicades, però s'han anat sortint. I dintre d'aquesta evolució, la gent nacionalista catalana, els catalanistes, hi han fet molt. No només hi han vingut, no només ho hem trepitjat, no només ens ho hem mamat, no? Ara, per exemple, aquí al costat tinc la Meritxell Borràs, que és la nostra cap de llista a Hospitalet de Llobregat. I ella i molta altra gent nostra, doncs tot això s'ho coneixen molt bé, no? Vol dir que hi hem treballat a fons. Per què? Doncs per una raó molt senzilla, perquè aquesta Catalunya de carn i ossos és aquella que configura un sol poble. És un sol país i un sol poble, que ha estat una mica la dèria, l'obsessió, el gran objectiu dels catalanistes de sempre, no? Que tota aquella gent que no havien nascut aquí, que no se sentien potser plenament d'aquí, entenguessin que aquest és el seu país, aquesta és la seva terra, que l'han de saber defensar, que l'han de saber estimar, i nosaltres hem volgut simplement donar una mica d'exemple i estar al seu costat, amb aquesta mentalitat i amb aquesta idea de Catalunya un sol país, Catalunya un sol poble. Un sol país geogràficament, vol dir que visqui on visqui una persona a Catalunya ha de poder progressar i prosperar de la mateixa manera. I un sol poble, és a dir, no un poble dividit, no aquells i els altres, no els del castellà i els del català, sinó un poble sencer que lluita pels mateixos objectius, que té la mateixa ànima, per entendre'ns, i que està disposada a defensar també el mateix tarannà, la mateixa personalitat d'aquest país forjada durant tants segles i destinada a perviure, si tots ens ho creiem, també de cara al futur. Això és Bellvitge, entre moltes altres coses, no? I això és Catalunya. Aquesta Catalunya per la qual tanta i tanta gent ha lluitat molt i estic segur per la qual també tanta i tanta gent en el present i en el futur estarà disposada a posar-hi aquest petit gra de sorra o aquest gran gra de sorra que després fa que el nostre país sigui un país en molts sentits que val la pena defensar.